Avui dia la gent viatja moltíssim, per molts motius, per estudis, per cooperació, per voluntariat, per treball, per anar a veure els seus amics i familiars del país d'origen. Llavors, davant de qualsevol viatge l'has de preparar amb temps. Has d'anar a un centre especialitzat, mínim s'aconsella un mes abans, i llavors a dins de la consulta se te revisarà totes les vacunes, siguin les sistemàtiques infantils, les recomanades i obligatòries si s'escau. Se te faran una sèrie de consells de salut relacionats amb el viatge perquè puguis viatjar amb salut i seguretat, com la farmaciola de viatge, la higiene de l'aigua i el menjar, la protecció del sol, com protegir-te amb els mosquits, amb el repel·lent mosquit, la tela mosquitera, etc. La documentació del viatge que la tinguis vigent, etc. A part d'això, també se recomanarà, en funció de la ruta del viatge i a on vas, la medicació de la malària. És una medicació preventiva, profilàctica, que si s'escau se t'aconsellarà. A dins de la consulta, la infermera ja vetllarà perquè tu puguis viatjar abans, durant i després amb salut.